Bé, diuen que l'últim que es perd és l'esperança. Doncs nosaltres tenim esperança encara que no es tiri a terra una instal·lació, una infraestructura emblemàtica de la nostra ciutat, vinculada a la història de la nostra ciutat, que té tenia una funció, perquè s'ha deixat d'agradar, una funció molt important. Com bé sabeu, perquè ja es va dir, nosaltres una moció similar la vam portar al ple a la tardor d'aquest curs i se'ns va tombar. En aquell moment vam entrar més en el detall i vam exposar que el PIEC recull que encara que el poliesportiu estigués operatiu, continuarien mancant instal·lacions esportives a Viladecans. Nosaltres entenem que l'esport és una eina fonamental, imprescindible per a la cohesió social de qualsevol ciutat. Ensenya un munt de valors molt positius, treball en equip, autoestima, esforç, sacrifici. I nosaltres entenem que és un greu error tirar a terra aquesta instal·lació en un espai com és el centre de la ciutat per construir-hi més pisos. La construcció de més pisos, a més, el que comportarà és densificar encara més la zona centre del municipi. Per tant, no només és el problema de que perdem una instal·lació, sinó que, a més, construïm pisos en una zona on creiem que, a més, aquestes alçades caldria valorar. Per tant, nosaltres el que fem amb aquesta moció és demanar, sisplau, que es repensi, que s'aturi, que es mantingui i es revitalitzi el poliesportiu de la ciutat i que el sostre destinat a urbanitzar i fer-hi pisos s'ubiqui en una altra zona de la ciutat on poder és més adient, si és així necessari, perquè hi ha un compromís al respecte. Perquè si no hi hagués aquest compromís, per nosaltres no caldria ni buscar una altra ubicació. Per tant, demanem el suport a aquesta moció perquè, com es pot veure a la sala, és una altra de les operacions urbanístiques que aixeca resposta ciutadana. Un cop més, la ciutadania, fins que no s'ho ha trobat pràcticament fet, no se n'ha adonat perquè no es procedeixen als canals d'informació i transparència, no són els adequats, i per tant demanem que s'escolti aquesta ciutadania, que no es tiri a terra aquest poliesportiu aquest estiu i que puguem esmenar-ho perquè encara som a temps. En aquest cas, no som tan tard com en l'edifici de carrer Pallac, que ja ho tenim construït. Aquí encara tenim el poliesportiu en peus i, per tant, estem a temps de no cometre un altre error. En última instància, agrair la companya de Viladecans Si Se Puede per la predisposició a la negociació. Es van presentar dues mocions sobre el mateix tema i hem arribat a un acord per tenir un únic text i poder-ho portar aquí amb més força. Gràcies.